Bueno, nosaltres el que creiem és que s'ha d'explicar, han d'explicar quins són els motius perquè la gent no pugui opinar. Perquè el que ens trobem és que volen fer una reforma en 15 dies, d'amagatotis. I a més diuen, no cal l'opinió de la gent. No, si el que cal és l'opinió de la gent. Si arreu d'Europa per fer reformes constitucionals d'aquestes característiques es consulta la gent. Si el que és insòlid i el que és una ocurrència és que la gent no ho pugui opinar. I per tant demanem la signatura dels diputats socialistes, d'aquells 25 diputats que van ser votats per frenar la dreta, però que en canvi avui estan plantejant una reforma constitucional profundament conservadora. Perquè com a mínim, si ells s'equivoquen, que s'equivoquin, però que donin l'oportunitat que la gent pugui opinar. Si el PSC vol equivocar, si el PSC vol avalar una reforma constitucional conservadora, poc democràtica i molt centralista, que ho faci. Però com a mínim, que permeti que la gent pugui opinar. Per què no fer-ho? No permetre que la gent no pugui opinar, això sí que és una ocurrència. I una ocurrència centralista, una ocurrència antidemocràtica i una ocurrència clarament conservadora.